La novetat que hem vist de fa un temps en l'Escola Oficial d'Idiomes és que fins ara eren dues opcions oposades. Una persona a favor de l'abolició del que siga, l'altra persona en contra de l'abolició d'això. Una persona que pretén vendre, una persona en el diàleg que pretén comprar o que no vol comprar, però vaja, opcions oposades. Darrerament estan eixint fitxes en què no està definida aquestes opcions oposades, sinó que apareix un tema i hem de parlar d'aquest tema sense que se'ns diga a favor, en contra. Parlar d'aquest tema, això és complicat, perquè clar, que para sigui un tema com el feminisme, en què tots estem d'acord, suposa, tots estem d'acord en què cal anar aconseguint la igualtat de totes les persones. Què para sigui un tema d'immigració? Què para sigui un tema de racisme? Què diem ahir? Doncs aleshores haurem de fer l'esforç d'intentar defendre una opció que ens sembla indefendible o bé intentar parlar en qualsevol cas. Per això, evidentment, tenim el temps de preparació en la Junta i en l'Escola Oficial d'Idiomes, un temps de preparació en què haurem escrit un guionet que no llegirem, però que podrem mirar durant l'exposició, etc. La complicació és això. Després, el que vos dia, hi ha moltes coses en comú entre un i altre. Relacionat amb el tema dels monòlegs i dels diàlegs, hi ha un aspecte que em sembla interessant destacar, que són els criteris d'avaluació. Els criteris d'avaluació estan estructurats per la Junta i per a l'Escola Oficial d'Idiomes de manera diferent, però recullen tots els aspectes, tots els punts que hem de tindre en compte per a fer un bon monòleg i un bon diàleg. Recordeu que nosaltres sempre insistim que fer un monòleg, fer un diàleg, no tan sols suposa demostrar un bon nivell de llengua, sinó a més estructura, cohesió, coherència, gramàtica, etc. Aleshores, per exemple, així mirant els criteris d'avaluació de l'Escola Oficial d'Idiomes, es divideix en 5 punts, que són el primer, que la nostra llengua sigui una llengua rica en vocabulari, en matisos, etc. Segon, que sigui una llengua correcta gramaticalment. Tercer, que la nostra pronúncia sigui una pronúncia genuïna, valenciana, adequada. El quart, aspectes de coherència i cohesió, és a dir, que la nostra parla, que el nostre discurs siga fluid, tingui una estructura correcta, que usem els connectors, estructures organitzatives, etc. I la cinquena de les parts és la part de l'adequació, que usem una varietat gran d'expressions idiomàtiques adequades a la situació, col·loquials si és un monòleg relacionat amb aquest registre, que tinguem els nivells connotatius de la llengua adequats, el to i el registre siguin el correcte per la situació, etc. Per tant, 5 punts que recull el full, la rúbrica. Veiem ara la rúbrica de la Junta Qualificadora per als aspectes orals. Està estructurada de manera diferent, però també recull tots els punts que estem dient. En el primer dels punts, que siga cohesió, coherència, adequació, etc.
És a dir, per a tindre la màxima nota ens hem d'ajustar amb garantia l'objectiu comunicatiu. Hola, Usi, em dones un besito? Sí. Ja fas nou vídeo? Sí, un nou vídeo, carinyo. Aleshores, estàvem dient que s'ajusta amb garantia a l'objectiu, és a dir, si pretenem defendre la necessitat de tindre al nostre barri comerç local, que aconseguim, que intentem aconseguir aquest objectiu, no que contem la nostra vida o que diguem com era abans. A veure, objectiu, convèncer de la necessitat, aconseguim o no, estructura, etc., cohesió, coherència, i és el primer dels punts. El segon, riquesa de la nostra llengua, és a dir, fluidesa, repertori lèxic, vocabulari que siga ric, que siga precís, la pronúncia, el control, és a dir, domini d'expressions idiomàtiques, sense necessitat de circumloquis. I el tercer dels punts és el control de la norma, és a dir, lèxic correcte, morfosintaxi correcta, gramàtica, evitem dir, hi ha que, tenim que, incorrecte, totes aquestes formes de que, incorrecte. Parlava de que, no. Totes aquestes formes, a més de treballador, això és col·loquial, és de veres que aquesta zona ho hem dit tota la vida, però es considera col·loquial. I aquestes formes, evitem-les. Bé, espero haver-vos ajudat amb aquest punt. Ja sabeu que si teniu alguna consulta podeu fer els comentaris. Agraïm sempre les crítiques constructives. Altre tipus de crítiques no en faig cas. Per a què? Però totes les crítiques constructives, totes les aportacions, intente millorar dia a dia. Vos ho agraïsc molt sincerament. També vos agraïsc quan em reconeixeu algun dels exàmens i em saludeu. Moltes gràcies. Per a mi és un orgull pensar que vos puc ajudar. Moltes gràcies per haver vist este vídeo. Fins ara, gràcies. Opre Roma. Adeu.